BigSafe Box Data és una empresa especialitzada en el món de l'emmagatzematge al núvol. Oferim serveis de còpies de seguretat i servidors virtuals. Ens tens aquí, a prop de casa, per oferir-te el millor servei. El 25% del nostre consum energètic prové de fonts 100% renovables. Treballar amb nosaltres és apostar per la sostenibilitat. La nostra proximitat, transparència i eficiència ens permet protegir les teves dades i oferir-te un servei de qualitat. Pots tenir la tranquil·litat que ningú més tindrà accés a la teva informació. Ens truquem i posem fil a l'agulla? Moltes gràcies a BSB Data per fer possible aquest espai. Què tal? Com esteu? Aneu bé? Sí? Un segon gràcies molt especial a Vagi per generar aquest espai tan maco aquesta tarda i conèixer aquests nous projectes. Bé, no sé si algú està interessat en e-commerce. Algú sap de què va això de l'e-commerce? Algú està interessat en tema de tendències? Està interessat en conèixer casos d'èxit? Espero que sí, perquè tenim a continuació un espai, una taula rodona que comencem ara amb Girona Next, en Quim Godanyol, que justament pujarà a l'escenari ara. Ell és el president de Girona Next i serà el moderador d'aquesta taula rodona. Un fort aplaudiment i seguim. Bona tarda a tothom. Gràcies a Tràfic per convidar-nos en aquest Community Day, que hem estat aquí tota l'estona i ha sigut fantàstic, amb xerrades molt interessants, i en Vagi també, com no, que ja són amics. Explicar una mica què és Girona Next. Girona Next és un moviment que va néixer fa 2 anys. És un moviment que intenta aglutinar tot l'ecosistema emprenedor i ecosistema startup de Girona, un ecosistema que està molt viu. Com heu vist, hi ha moltes startups i n'hi ha moltíssimes que neixen a Girona. En tenim mapejades més de 140 startups a Girona. Tenim més de 50 vivers d'empreses i coworkings a tota la província de Girona. Tenim 8 associacions empresarials molt i molt actives. Tenim 21 entitats de la xarxa Emprencat de la Generalitat i tenim inversors com Vagi o com altres que ens ajuden a impulsar els projectes d'emprenedors d'aquestes startups. Soc en Quim Godanyol, sí que soc president de Girona Next, però també, com molts sabeu, faig moltes altres coses. Entre altres, porto 2 vivers d'empresa, estic a la universitat i també tinc un projecte e-commerce, que ara us en parlaré una mica, perquè estic aquí moderant aquesta taula d'e-commerce. Abans de res, m'agradaria que pugés aquí dalt els 3 ponents, ja podeu pujar, que són la Vistra Ivanova, un aplaudiment, sisplau. Vistra Ivanova, la co-founder de Winvia, en Quim Cassany, copropietari de Quetzalsforware, i la Anabel Teixidor, CEO de Flowery. I ara m'he deixat un paper? Sí, m'he deixat un paper. Doncs, com us deia, modero aquesta taula rodona i em fa especialment il·lusió moderar aquesta taula rodona perquè jo, com que veig molts emprenedors, també tenia el coquet emprenedor. I potser molts no ho sabeu d'aquí, però des de fa 2 anys que estic, ara gairebé farà 2 anys, farem l'aniversari el mes que ve, tinc un e-commerce que es diu Calcetinos, que tracta de mitjons compressius. És un e-commerce de moda saludable i en aquest cas fem un producte que són mitjons compressius. Amb ells ja els hi vaig explicar perquè vam estar xerrant. I, per tant, estic patint totes les conseqüències, que ara en parlarem, i les dificultats de crear un e-commerce a tots els nivells, nivells de màrqueting, sobretot, que és una de les problemàtiques, i avui jo crec que ens extendrem amb aquest tema, i temes logístics, temes d'operacions, diversos temes. Molt bé, primer de tot m'agradaria que cada un dels membres de la taula rodona es presentessin i expliquessin una mica quin és perquè l'Anabel té Flowery, però també té un passat
d'empreses que ha estat, una que no sé, es diu Tradein, no sé si us sona d'alguna cosa, per exemple, i m'agradaria que cada un expliqués una mica els vostres projectes. Endavant, Anabel. Doncs jo soc l'Anabel, fundadora de Flowery. Flowery, primer us presento Flowery, és una marca de plantes preservades amb l'objectiu de donar una alternativa a el que són les plantes artificials. Qui no coneix una planta preservada, és una planta natural que té les característiques d'una artificial, és a dir, no cal que la reguem, no es mor i dura tot el temps. Flowery va néixer del meu passat, com diu en Quim, d'una situació, d'un moment, jo soc consultora SEO i vaig trobar un nínxol, no? Crec que hi ha algun SEO per aquí i tothom vol tenir aquell nínxol per poder treballar i investigar. Doncs Flowery va néixer d'això, de ser un laboratori per conèixer el SEO i si era realment compatible amb el software, amb el CMS de Shopify. I ja us dic ara que sí que és compatible. El meu passat, a part de ser SEO com a freelance, vaig ser SEO manager durant 3 anys a Trading, que allà va ser on vaig conèixer realment com funciona un e-commerce. Ja venia del món de l'e-commerce, però venc e-commerce molt més petitetes, i allò va ser una gran maestria de com funciona un e-commerce. I ara he de dir que, a part de ser fundadora de Flowery i gestionar Flowery, amb una companya també de Trading, fundem una consultoria d'e-commerce per acompanyar aquelles e-commerce més petites que no tenen grans equips de màrqueting per poder-los ajudar a créixer en un camp molt més 360, no només en màrqueting, sinó molt més en logística, en operacions i en ser molt més sostenibles i rentables a llarg termini. Molt bé, gràcies. En Quim Casany, el propietari d'aquest Salt Sportwear, però tu em deies que també tens un passat i relacionat amb e-commerce. Explica'ns una mica. De fet, sí, soc en Quim Casany. Jo ara estic amb Quetzal des de fa relativament poc, són 3 anys, és una marca que ja existia però que m'hi vaig incorporar una mica més tard i vam agafar la propietat juntament amb el meu germà. El nostre passat venia també del món de l'empresa, també del món de l'emprenedoria, ens dedicàvem al món de la mobilitat sostenible, veníem un parell de marques de patinets elèctrics que venien importades de fora i aquí va ser potser el nostre gran repte a nivell d'e-commerce, perquè quan el sector dels patinets elèctrics estava entrant a la societat, perquè era una cosa encara molt verda, nosaltres veníem un parell de marques de patinets que eren de la gamma alta, per tant, tot això el que suposa lluitar contra marques que valen 10 vegades menys que la teva. Actualment, com deies, tenim la marca Quetzal, som fabricants de roba esportiva i des de fa 4-5 mesos et diria que hem obert la pàgina web, el nostre l'e-commerce, diguéssim, com a tal. Abans sí que funcionava sense fer vendes, però sí que, ja en parlarem després, però tot el tema del creixement de la nostra empresa preveiem que vingui d'aquesta part. Molt bé, gràcies. I, per últim, la Vistra Ivanova, que és Paid Media Director i co-founder de Winvia, que ella, com els altres venen de Girona, no els ha costat gaire venir fins aquí, ella ha costat una mica més, ve de Reus, i benvinguda. Explica'ns una mica què fas. Gràcies. Doncs, com bé ha dit el Quim, jo soc cofundadora de Winvia, que és una agència de publicitat digital. Som una agència botica especialitzada en publicitat en tot tipus de canals. Realment treballem amb molts e-commerce, o sigui que al final us donaré aquest punt de vista més des de com portar el client ideal a la vostra pàgina web, que trobeu que també és molt important, i molt complementari amb el que comentava l'Anabel de la part de SEO. Al final, entre una cosa i l'altra s'ajuden. I a nivell d'una mica de trajectòria, jo porto més ja de 10 anys treballant en màrqueting digital, específicament en publicitat. He tingut la gran sort de treballar en un e-commerce turístic que és bastant conegut, que potser coneixeu, que és esquiades.com i buscounxollo.com. I posteriorment vaig tenir l'enorme sort de poder ser Agency Account Strategist per a Google. Així que conec Google des de dins i és molt dir perquè déu-n'hi-do la informació que n'hi ha. Per tant, intentaré aportar tot el que pugui en aquesta taula rodona també. Fantàstic.
Doncs comencem per, si hi ha algú que ens està escoltant que vol crear un e-commerce, com comença? Què li aconsellaríeu per començar? A veure, Anabel, que... Jo primer que Shopify, no? Començaries, segurament, no? Jo sóc una enamorada de Shopify. Per això ho dic. Aquí ho deixo. Jo sé que els CEOs no estan ni aquí, que tampoc no som, però bueno. No, primer que fa un estudi de mercat, de si realment aquell nínxol és l'adequat per introduir-te en aquest e-commerce, perquè no només és fer campanyes de publicitat i captar, sinó que què passa després que han captat un client, com el fem retornar i com enviem el paquet, tota la part operativa d'un e-commerce. No sé, hi ha 1000 eines de saber si aquell és el nínxol adequat. Jo com a SEO tens les eines de SEO, que et diuen les keywords que es busquen a Google, però hi ha Google Trends, que també et diu les tendències de búsqueda, també hi ha la capacitat de l'entorn, ser molt observador de si realment allò és una tendència, i comentar-ho amb el teu entorn, comentar-ho amb el teu que consideris la teva audiència que et podia comprar, de veure si allò és realment el que necessita i llavors valorar-ho. I començar amb local? Començar ja internacional? Us heu plantejat? Sí, és a dir, per exemple... Com ho feu? És a dir, nosaltres en aquest sentit, deixa'm esmentar que jo soc enginyer industrial, vull dir que jo de màrqueting he anat aprenent a base de trompades, vull dir que jo al final... Els de màrqueting també, eh? Els de màrqueting també, no? Vull dir, evoluciona tant que et tornes una mica boig. Doncs el tema de fer-ho més local, de ja anar internacional, evidentment tu, com més obris l'embut, més possibilitat tens que et vingui més gent i, per tant, segons la ràtio que tinguis de conversió, tindràs més o menys d'això. Però nosaltres sí que ho enfocàvem molt a veure, em parlava una mica l'Anabel, quin és el nínxol? És a dir, l'estudi de mercat jo crec que és molt important justament per això, per veure qui és el públic. Tu estàs venent un producte o un servei, per tant, això està encarat molt a un perfil concret, a un nínxol. Has de mirar on està. És a dir, pot ser que sigui local. Nosaltres ara, per exemple, la facturació és més del 90% a nivell local, a nivell català. Una mica l'expansió ara a nivell d'e-commerce volem que vagi per aquí. Nosaltres fins ara ens dedicam molt a la personalització per equips, clubs, i ara cada vegada estem fent més col·lecció perquè veiem que hi ha certa simpatia amb el missatge, però és això, què transmets tu? Aquí vens qui realment compra el teu missatge, és una marca, per tant, et diria que és més important, això ho sabeu més vosaltres que jo, però és més important poder el SEO que no pas el SEM, perquè és branding, és que s'enamorin de tu, que et compren a tu com l'experiència, no et compren a tu com el producte en si. Per tant, és això, l'estudi de mercat és important per saber qui has de vendre i atacar on has de vendre. Si vens una cosa que és una commodity que et compra tothom, potser sí que pots eixamplar el mercat. El SEO gratis, el SEM pagant, per tant, evidentment interessa, no? Sí, nosaltres també paguem pel SEO, Jo crec que s'han d'ajustar conceptes aquí, perquè no és gratis cap de les dues coses. La diferència està en que un paguem només als gestors, o sigui, d'interns o externs, i l'altre que paguem als gestors i també a Google. Però, clar, tenen les seves diferències també, no? Jo, com bé han dit els companys, penso que s'ha de començar exactament així, coneixent la demanda que tens, perquè clar, si és massa petita no tens massa recorregut d'e-commerce tampoc. Llavors, una vegada coneguis la teva demanda, tu pots ja començar a decidir si vols anar a nivell local, nivell estatal, internacional, això ja cadascú, això per nosaltres, per exemple, avui és decisió de negoci. El que sí que podem ajudar és que si un negoci es vol internacionalitzar, podem fer una aportació de tràfic de qualitat a través de publicitat per a que aquest tràfic, per veure si funciona, per exemple, podem testejar Bèlgica com a país, per veure si podem vendre a Bèlgica, tenim la web en francès o en anglès, depenent una mica del tipus de producte que es vengui, i volem fer un testeig allà. Ostres, doncs no t'amoïnis que jo demà et porto tràfic a la teva pàgina web perquè tu testegis si la gent de Bèlgica et podria comprar o no. Perdona, Víctor, però quan fas aquest pas? Nosaltres, per exemple, tenim la pàgina en castellà, venem 100% a Espanya, tenim la pàgina també en anglès i la tenim en francès. Per exemple, a França no hem hagut res. Evidentment, tampoc no hem fet cap acció, però
quan et planteges fer el pas de... D'invertir en publicitat, no? Anem cap a invertir cap a França o una La best practice seria quan tinguis una web ben feta. Què significa això? Que estigui molt ben feta també a nivell de SEO. Això ajuda moltíssim a que el tràfic que aportem tingui més qualitat i també tingui menys cost. Si una pàgina web carrega lent, si una pàgina web no té les paraules clau que cerca l'usuari a Google i l'usuari entra a la web i no acaba de trobar massa bé el que necessita i surt ràpid, Google ens penalitza. Per tant, en comptes de potser pagar, m'ho invento, 60 cèntims per clic, paguem €1,50 per clic. I en canvi, la competència, si ho està fent millor que nosaltres, doncs al final s'emporten més clics ells. Així que jo diria que en el moment en què tingueu la pàgina web i el negoci validat, cuidado perquè també es pot fer publicitat per validació de negoci. No és la nostra especialitat, però també es pot fer. Però quan estigui la pàgina web ben feta i estigui correcta a nivell de SEO, jo crec que és un bon moment. Per tant, un bon SEO. Digues, Anabel. No, i si em deixes afegir per d'això de la web, comunicar-te igual el mateix com on vas a rebre. I no parlo només de traduir la web, sinó de la mateixa moneda, dels mateixos punts d'enviament, les empreses que es treballen des d'allà, Atenció al client, segurament. l'atenció al client, és a dir, tenir una relació comunicativa al client que tu vols anar a captar idèntica, que no captin que ets una persona, una empresa espanyola, sinó que si vols anar a Bèlgica, que ets belga. Des d'ells tinguin aquesta percepció. O sigui, que el client tingui la percepció que està... Això sempre ho explica en David Martín, no? Que tingui la percepció i tenir un telèfon local d'allà, etc., i una persona nativa, perquè sembli que estiguis comprant des de Bèlgica, des de França, des d'on sigui. Això ajudarà a que hi hagi més ventes al final, que és més amigable per a aquest usuari que entra. Anem a treure ja el tema estrella, jo crec, que és el tema de captació de clients, perquè jo crec que és el tema estrella de qualsevol e-commerce. Com es capten els clients? Com es poden captar els clients? O sigui, evidentment, hi ha SEO, hi ha el SEM, hi ha tot el que fa referència al Meta, Facebook, Instagram. Després hi ha tot el tema de newsletter, fidelització de clients, inclús WhatsApp o SMS, el que sigui. Digue'm algun consell a nivell d'això. Per on comencem, no? Exacte, ja tinc la web, ja tinc el SEO ben fet, per on començo? Primer que el SEO ja començarà a fer arribar els primers clients, possibles clients. Al final hem de començar per conèixer molt bé el nostre públic objectiu i saber on està. Està a les xarxes socials, està a Google, no està enlloc perquè ningú coneix la nostra solució, perquè és una cosa massa innovador perquè algú ho cerqui. Llavors, una vegada coneixem el nostre públic objectiu, és molt fàcil, fàcil, entre cometes, definir quina és l'estratègia de comunicació. Per què? Perquè si jo tinc, per exemple, un producte o un servei que és desconegut, que és innovador, que ningú cercaria mai a Google perquè no ho coneix o ho cerca massa poca gent, el primer que no puc fer és ficar-me a Google, a fer publicitat a Google, perquè ningú em buscarà. Si tinc 10 cerques al mes, amb això no menjo, no hi haurà ventes. Per tant, aquí hem de mirar quin tipus d'estratègia fer. Una estratègia més de push, que és una estratègia d'agafar el nostre producte i empitjar-lo cap a la demanda, la possible demanda que hi podria haver. Això es pot fer, per exemple, a través de publicitat a xarxes socials, es pot fer a través de simplement presència a xarxes socials també, però recordeu que els algoritmes capen moltíssim la visibilitat, o sigui que ens demanen que paguem, però arriba un moment en què necessites empitjar una mica més fort. I ahir és on comencem a definir si en publicitat podem arribar a aquest públic objectiu a través de YouTube, a través d'Instagram, de TikTok, de LinkedIn, de X, de Spotify, no ho sé. Depèn d'on estigui el nostre client objectiu, així començaríem. Molt bé. Quim, ja sé que ets enginyer, jo també, i que de màrqueting ens acosta, ja ho sé. Però el vostre exemple, com ho heu plantejat? Jo li cedia la paraula més que res perquè la part tècnica, com dius tu, jo no la sé, ho he fet a base de prova i error i per tant et diria les 25 maneres que no s'han de fer i la que hem vist que, sí, aquesta més o menys sí que pot funcionar. És a dir, nosaltres
El nostre cas és una mica diferent perquè el nostre negoci ja estava venent, és a dir, nosaltres funcionava... La marca era coneguda ja, per tant? La marca, a nivell local sí. A nivell local sí. És a dir, nosaltres el repte que tenim ara, que és el que s'està fent ara i que té sentit que estiguem aquí, tot i que estic aprenent tant com vosaltres, és la part d'e-commerce de creixement una mica més a nivell geogràfic. Però nosaltres ja estàvem venent. Per tant, podríem dir que el negoci en si ja funcionava i la nostra part, la part de captació de clients, la fèiem una mica en base al que nosaltres sabíem que demanava la gent, és a dir, que la gent valorava de nosaltres. Nosaltres, per exemple, teníem molt clar que no tenia cap mena de sentit, almenys és el que pensàvem nosaltres, que per la inversió que fèiem a tota la part de contingut online, el destinéssim a la part de SEM, a la part de pagament, a la part de Google. Vam anar a la part que és més xarxes socials, que és més Facebook, Instagram, és a dir, Meta, per un tema, pel que comentava una mica abans, és a dir, nosaltres som una marca, la gent a nosaltres ens compra per un sentiment de pertinença, perquè els hi caiem bé o perquè veu que el que fem nosaltres és xulo, vull dir, un grupet de gent que surt a córrer, que surt a pedalar i doncs m'agrada aquest tipus de perfil, m'hi sumo. Això és una cosa que és fàcilment, és a dir, plantejable a nivell de xarxes socials, vull dir, la imatge és un gran què, crear comunitats, però sí que a nivell de Google, el que deia una mica la Vistra, la gent no ens buscarà, és a dir, roba esportiva i ens trobarà nosaltres, trobarà Trade-in, trobarà Deport Village i tots aquests. Nosaltres amb aquests no hi podem lluitar, per això nosaltres teníem clar que el nostre creixement en aquest sentit passa per un camí totalment diferent que d'altres. Per tant, jo crec que segons el producte que tinguis, el commodity que sigui o el diferencial que siguis, aniràs a buscar un client o un altre. Com ho hem fet nosaltres? Una mica així. Xarxes socials, intentar d'alguna manera enfortir la comunitat, enfortir el sentiment de marca, transmetre tot allò que volem transmetre, és a dir, ens agrada molt transmetre, per exemple, el tema, ara aquí sabeu tots perfectament que Girona amb el tema ciclisme sabem com està, vull dir, ara ja no és gris, ara és blanc o negre, o estàs en contra, estàs a favor, però nosaltres aquí li traiem una mica, anem a valorar-nos una mica els gironins pedalem des de fa molts anys. Està molt bé tot el que ve de fora, està molt bé tots els comerços que estan vinguent, hi ha molt bon ambient a Girona, però anem a fer-nos forts els gironins a nivell local. És a dir, per això una mica anem a treure en valor allò que realment creiem que som forts i que n'hem d'estar orgullosos. Anabel, segurament tu em diràs més SEM, no? Segurament, no? O no? No sé. Poder fer giro, eh? Ah, vale. Hi ha una cosa aquí que no s'ha parlat, que és el PR, la inversió en influencers. Això ara avui en dia, perquè el cost d'adquisició està pels núvols, fer qualsevol campanya, ja sigui per Meta o Google, és caríssim, i quan tu ets una marca nova i vols que et coneguin, has de mostrar una proposta de valor. Llavors tu has de buscar els teus ambaixadors. Qui són els ambaixadors? Doncs aquesta gent que transmeten el teu missatge. Clarament no cal que anem a buscar un ambaixador que tingui 2 milions de seguidors. De fet, aquests no funcionen. Anem a buscar els ambaixadors petits que connecten de veritat i realment quan tu els hi dius, perquè jo ho he viscut, ei, mira, jo tinc aquest producte perquè aquesta és la meva missió de reduir el plàstic en l'entorn decoratiu, és que quasi s'ho ofereixen per fer-ho gratuïtament, a canvi de producte, hi ha un cost molt baix. Llavors, tu aquest vídeo, aquesta fotografia, bueno, avui en dia és tot vídeo, no? Tots aquests vídeos que et produirà, depèn del tracte que puguis, tu el pots republicar, llavors el pots fer amb un anunci a Meta que funciona molt millor que la superproducció del teu producte des de fora, el pots utilitzar orgànicament, el pots impactar 1000 vegades. I per mi, i que vinc del SEO, i de la Publi, que és el més fàcil, és a dir, quan entens d'estratègia i màrqueting, és senzillet, no? Vull dir, vas fent, és optimitzar campanyes. Jo crec que és una gran aposta portar per aquí. M'ha sorprès, la teva resposta, perquè em pensava que diries no, diries més cap a... Però sí que és veritat, nosaltres hem provat alguna vegada influencers o microinfluencers d'aquests que els envies producte i te fan un vídeo. I clar, va molt bé per generar l'UGC aquest que en diuen, l'User Generated Content, i poder publicar-ho. Hi ha algun influencer que hem pagat, hi ha algun que sí que ha funcionat, algun que no, segurament no hem encertat
el públic objectiu que anava destinat, segurament és una de les parts importants, i seleccionar bé quin perfil has d'anar a buscar, no? Clar. Jo, si em permeteu, d'influencer marketing no sóc experta, però sí que penso que cada projecte té la seva estratègia específica. És a dir, és molt complicat dir això funciona i això no funciona. No hi ha una estratègia genèrica, evidentment. Exacte, no hi ha, exacte. La fórmula de Coca-Cola jo no l'he trobat encara, si algú la troba m'ho diu, però al final el que hem de buscar és aquesta estratègia específica per cada tipologia d'empresa, per cada tipologia de producte, inclús dins de la mateixa empresa hi haurà categories de producte que necessitaran un tipus d'estratègia i altres un altre tipus d'estratègia, no? I al final la publicitat no és ni cara ni barata. La publicitat ha de tenir un retorn suficient perquè us surti a compte. Si no, no en feu. Aquí és on entraria en un tema que és molt important i estic convençuda que tots tres coincidirem, que són les dades. Rebre aquesta informació de si jo poso €1 a Google, poso €1 a Instagram, em retorna €2? Home, si em retorna €10, me podeu dir quina inversió voldríeu fer? Per cada euro que jo poso em retorna €10. Quina inversió em direu? Vistra, fica X, no? Ostres, jo crec que en diríem infinit, perquè si em segueix retornant i retornant, mentre jo tingui estoc i pugui vendre, són €9 guanyats. I quines mètriques mirem? Quines són les importants, Vale. creieu? A nivell de... Si parlem, clar, en termes de lo que és la web en si, crec que l'Anabel us ho explicarà molt millor, perquè a nivell de SEO es miren moltes mètriques de cara a web. A nivell de publicitat, nosaltres sobretot mirem ventes, òbviament, ratis de conversió, ja sigui per paraula clau, per anunci, per grups d'anunci. Mirem també, òbviament, interacció amb l'anunci, encara que és una mètrica secundària per mi almenys. Una altra mètrica molt important és els add to cart, que és bàsicament algú que afegeix al carrito un producte però no realitza la compra final. Clar, si nosaltres, per exemple, tenim de 100 persones que ens entren a la web, 50 han afegit al carrito un producte però cap n'ha comprat, algun problema hi ha en aquesta web, no? Pot ser que el mètode de pagament no sigui suficient o potser no tenim suficients mètodes de pagament i aquest usuari s'ha vist limitat per això, pot ser que tinguem algun error. Llavors, aquestes mètriques són vitals, i més en publicitat, perquè estem invertint diners, que és molt important fer aquest seguiment de què està passant, per què no estem venent. Per això les dades per mi són bàsiques. Això ho ha dit un ponent abans i m'he quedat molt amb el tema de dades i dic, és que té tota la raó. Importantíssim. Tot això ho estic aprenent jo també ara amb això i és analitzar-ho absolutament tot amb totes les dades. Quim, jo només et dic que jo no llenço campanyes si no tinc el tracking de conversió ben configurat. Vull dir, si jo no sé quin retorn tindrà la persona, el propietari del negoci, perquè no puc llençar campanyes, perquè estic invertint diners i al final són com si fossin diners meus. O sigui que... molt important. Jo afegiria per un e-commerce, així en plan general, hi ha una dada que jo m'hi fixo molt, que l'he viscut quan he creat Flowery, que és el retorn del client. Quan tarda el meu client a tornar? Quan tarda a tornar a comprar i quin és el percentatge d'aquests clients que tornen a comprar? Perquè això vol dir que estic generant marca i estic creant impacte. Llavors vol dir que a llarg termini la meva marca és molt més sostenible. I si la primera vegada que m'ha comprat aquest client, quan s'ha gastat, la segona vegada quan s'ha gastat. I el que deia abans el noi del projecte de cosmètica masculina, ha estat comprant la mateixa categoria de producte o ha canviat de categoria de producte. I per mi això és molt interessant perquè llavors tu com a e-commerce pots veure com està evolucionant la teva marca. Perquè tu des del teu magatzem o oficina tu pots intuir el que passa, però fer aquesta lectura a banda de les mètriques de màrqueting, del cost d'adquisició, del ROAS que m'està tornant, és, si estic perdent diners, perquè al principi quan engegues una marca el teu ROAS és negatiu, per molt que tu puguis mirar del dret i del revés, veure que el 25% dels meus clients estan tornant, doncs, ja és una bona mètrica. És negatiu avui, però aquest ROAS és una inversió futura per llarg termini. Llavors jo crec que per mi és una mètrica a l'hora d'e-commerce a tenir-la en compte també.
Sí, per part nostra, ja et dic, com que estem en aquesta fase bastant inicial, ara el que estem controlant molt és cada una de les accions que fem, a nivell de campanyes, a nivell de màrqueting, encara que sigui un post a Instagram, una col·laboració d'això. Mirem molt quin és el retorn a la pàgina web, és a dir, quin és el nivell de visites i una mica on es queda el client. Antigament sí que amb el negoci que havíem tingut havíem anat, com que era uns quants anys d'experiència a nivell de vendre patinets i així, miràvem molt a cada pas, perquè clar, una cosa són les vendes de productes de 30-50 euros i les altres les de 2.500 euros. Allà ens interessava molt veure on es quedava la gent. L'Add to Cart era en plan... Ostres, és a dir, vam posar tots els mètodes de finançament possibles i justament en vam aprendre molt d'aquella experiència, perquè nosaltres, el nostre client pensàvem que era un i vam descobrir que era un altre. Bueno, clar, és que és un... Exacte, vull dir, cada producte és un món diferent i té el seu nínxol i això a vegades ho descobreixes a base de posar-t'hi, de prova i error. Entenc que en el vostre cas, que sou més... Teniu una llarga experiència en aquest sentit, és més fàcil de preveure una mica. Al final nosaltres veiem molts casos i en un cas te trobes una cosa, en un altre te trobes una altra, no? Per exemple, el fet d'afegir diferents mètodes de pagament millora moltíssim el rati de conversió. El fet de tenir un chatbot, bueno, els chatbots no se'ls agrada massa, però un WhatsApp, algo que puguis preguntar, si algun possible client està navegant per la web i no troba alguna cosa, és molt més fàcil que escrigui que no pas que truqui. Llavors, això també pot ajudar a acabar aquesta venda. La usabilitat de la web, el CRO, que no sé, que és un altre món dins del màrqueting digital, una altra pota. Llavors, tot això al final ajuda a que nosaltres donem facilitats a l'usuari a que compri. I clar, sí, totalment d'acord que ens hem trobat amb tot, perquè hi ha webs que entres i és impossible comprar, quasi que et mouen el botó de lloc per intentar... Així que és molt, molt important. Al final, si hem d'invertir diners, temps, sobretot temps, que van molt més que els diners, en un projecte d'aquest tipus és molt important que estigui ben fet, o sigui, que estigui al final fet professionalitzat. Entenc que quan comences un projecte és complicat tenir-ho tot bé. Vull dir, jo crec que jo mateixa, quan he començat el projecte de Wimbia, teníem una web com estava, no? I al final l'hem acabat professionalitzant. Doncs jo crec que tot té un procés. En un inici es necessita un tipus d'assessorament o inclús cap si un mateix ja pot gestionar-ho, i quan avança el negoci, quan es fa cada vegada més gran, hi ha una altra tipologia d'assessorament que és necessari, molt més especialista en cada part. A nivell, l'Anabel abans deia, intuïa que deia d'escoltar una mica el client, intentar veure què n'opina. Com es pot fer? Teniu algun exemple de com es pot escoltar? Nosaltres, per exemple, clar, al final vam integrar una enquesta que ens el pot contestar o no, evidentment, però sorprenentment la contesten, i allà pots anar fent preguntes com ens ha trobat, si li agrada, si ha rebut el paquet ràpid o no. Teniu alguna experiència d'això, de com comunicar-te amb el client? Nosaltres utilitzem WhatsApp, que és el que ella deia, el tenim allà al lateral, i realment venem ja diferents productes, però hi ha un producte que té un tiquet mig de 400 euros i aquests necessiten assistència. I el que ens passa a nosaltres, al ser un producte natural, i normalment es compra per... És a dir, que hi ha una festa al darrere, hi ha un sentiment, hi ha un regal, et demanen... Em pots enviar un vídeo, una foto, un algo que jo ja sé que les teves fotos són perfectes, no? Però... Algo real. Algo real, exacte, sí. I aquí comença la relació. I jo he tingut converses per WhatsApp que d'una senyora que li volia que li repliquéssim el ram de núvia de la seva mare defunta per deixar-lo al nínxol i explicar-me la història, vull dir que... Llavors penses, jo he d'optimitzar aquest temps d'alguna manera perquè no puc estar una hora parlant i llavors tanques la venda, però al final estàs a l'inici, llavors jo al meu cap anava pensant en mentalitat trading de com optimitzar aquest temps perquè això em senti rentable. Però bàsicament el WhatsApp a nosaltres ens funciona molt bé i llavors amb les campanyes de mailing
que n'intentem fer un al mes estil inspiració, casualment de cop reps un Alguna correu. resposta. Sí, algú que et respon. Pues mira, yo esto lo tengo en mi casa, que me ha quedado no sé qué, y le he puesto pues la alfombra que compré en Kaiff Home. I bueno, aquestes són les maneres de comunicar. I xatsbots, no? No. No sé si... No? Per què no? És que- Avui sentia un podcast d'una empresa que ha creat un chatbot, no? Amb intel·ligència artificial, que s'integra amb WhatsApp i s'integra amb altres, no? No sé, amb Instagram, no sé què, i contesta coses en l'usuari. Fins a un cert punt i depenent del nivell tecnològic del teu públic objectiu, sí. Depenent del nivell tecnològic, vols dir més joves, sí, no tan joves, no? Si està més acostumat a la tecnologia, si no li repel·leix el fet de que sigui un robot, perquè es nota. Vull dir, no... Al final depèn molt de cada producte i cada servei. Jo no sóc massa partidària de posar-los a tot el procés, es pot ficar per qualificar, això sí, a l'inici, i després et passo amb tal persona o deixa el teu missatge i et contestarem. Vull dir, al final hi ha moltes maneres de fer això. Sí que és veritat que, clar, si aquest possible client està en calent, val la pena aprofitar-ho i intentar vendre-li quan abans, no? Això és important. El chatbot en l'entorn del consumidor final s'associa més quan hi ha una incidència. El primer contacte com a marca, jo crec que la gent busca una persona. Nosaltres, per exemple, sempre ens pregunten per la talla, no? És que el guia de talla, no sé què, i sempre és les mateixes preguntes, no? Clar, per això potser sí que aniria bé, no? Per altres preguntes de, ostres, què m'aconselles de quin tipus de material o així? Potser no, perquè després el pots encaminar una mica, no? Sí. Bueno, clar, si veus una pregunta que es va repetint habitualment, llavors sí, s'ha de valorar d'instal·lar o resoldre aquest dubte d'alguna manera, ja sigui la fitxa de producte, que segurament teniu el clàssic taula de talles, o un chatbot per acabar de resoldre aquest dubte. I tema estrella, intel·ligència artificial, què? El feu servir? Ja no del dia a dia, que tots el fem servir, sinó dintre dels vostres negocis? Una de les coses que... Tu has preguntat de quina manera coneixem els nostres clients. La raó d'aquesta pregunta entenc que és per conèixer els punts de dolor que tenen, per poder ajudar i oferir el que es necessita. Llavors, una molt bona manera d'entendre els punts de dolor és a través d'un xat GTP o qualsevol altra IA d'aquest estil, simplement preguntant-ho. Vull dir, aquesta és la meva web, quins creus que són els punts de dolor del meu públic objectiu, inclús te'l pot definir. Vull dir, si comenceu de zero, avui en dia, començar de zero ja és començar en 5, 4, 5, sobre 10, amb les intel·ligències artificials. Llavors, la utilització en un e-commerce d'una intel·ligència artificial és absolutament factible, tant a nivell de comunicació amb el client, tant a nivell d'optimització de la pàgina i els productes que es mostren en la pàgina en base a la persona o tipologia de persona que entra. També tenim eines com Clarity, per exemple, que és gratuïta de Microsoft, que ens pot fer un vídeo de quin recorregut fa l'usuari dins de la nostra pàgina web, per veure què és el que fan, a on s'entrebanquen, a on potser no poden seguir per el que sigui, quines són les zones de la nostra pàgina web més calentes, arriba l'usuari fins al final de la pàgina. Clar, no és el mateix enviar una persona a una pàgina genèrica, si una persona, per exemple, busca pantalons d'esport molt específics, si jo l'envio a la home, a la pàgina principal, no té massa sentit, perquè ja li estic fent fer més clics del que haurien de fer. En canvi, si jo des de l'anunci l'envio directament a la pàgina on té moltes varietats de diferents tipus de pantalons explicats, és molt més probable que ens acabi comprant que no pas si l'envio a una pàgina genèrica o bé si només tinc un producte en la pàgina. Això també s'ha de tenir en compte. Molt útil, Clarity, el fem servir nosaltres. Els primers dies estàvem allà mirant cada usuari que entrava, què feia, no? També té la IA que et pot explicar què és el que està fent el teu usuari. O sigui que ja, jo crec... No ho he provat. Sí. Molt bé. Canviem de tema logístic. Quim, com ho resoleu? Com feu els enviaments? Doncs hi ha una empresa de transports, m'imagino? Sí, treballem amb diverses d'elles. Amb diverses? Sí, amb diverses d'elles, més que res perquè, clar, nosaltres som fabricants. Per tant, movem des de bobines de teixit que fan 1,60 m
fins a una samarreta, una peça petita, un top, que pesa menys d'1 quilo i per tant, segons on envies i què envies, doncs interessa més una o l'altra. Això amb l'experiència que havia tingut ja vaig veure més o menys quines m'encaixaven més bé i treballàvem amb elles. Nosaltres el repte que tenim logístic una mica és justament tota la part de personalització que fem. Al ser fabricants, a nosaltres ens agrada oferir la possibilitat aquesta de col·lecció semipersonalitzable, que d'alguna manera la gent vesteixi de la forma que bonament vulgui. I aquí el repte està una mica logístic en fabricar el màxim de ràpid possible perquè un client que està calent per comprar ja no li pots dir que li entregaràs d'aquí 2 mesos. Per tant, una mica el repte està en això. Nosaltres, la nostra idea de treballar en termes logístics és reduir el màxim possible l'estoc. Quan tardeu ara? No, podem fer-ho en menys d'una setmana. Menys d'una setmana? Ho podem fabricar en menys d'una setmana. Clar, si tens totes les eines ho pots fer-ho. L'altra cosa és que ho fem. És a dir, pots fer-ho i en casos es fa, el termini mig d'entrega és un altre, són 4 setmanes, però normalment treballes per equips, per clubs, que no és una peça, sinó que és una comanda. I al final, si tot fossin excepcions, tindríem problemes perquè aniríem bojos i no... Al teu client no li dius mai una setmana, eh? No he dit una setmana. No he dit res. 4 setmanes. Però sí que és veritat que una mica aquí hi ha el repte. Inclús el que comentaves ara d'intel·ligència artificial, jo estic esperant el moment, perquè realment amb el que és personalització, a nosaltres el client ens diu a mi m'agradaria que el mallot tingués unes ratlles, unes franges, tingués aquest color, digue-li a la intel·ligència artificial que ja te fa... Això estic esperant que vingui algú a fer-nos-ho, perquè és a dir, realment jo crec que passa per aquí això, en el nostre cas molt concret. I al final és un repte. I el tema logístic, el que deia de l'estoc, d'alguna manera també creiem que per un tema de sostenibilitat, fabricar moltíssim i estocar moltíssim és una cosa poc sostenible, perquè al final tenir el magatzem ple de roba que al final has d'acabar malvenent o que el cicle sigui molt més llarg del que realment tocaria, doncs nosaltres som partidaris d'aquesta compra, no et diré que en el moment que es fa la venda, però quasi. Reduir estocs i gestionar un moviment, un cicle molt, molt ràpid. I a part que el fet d'anar sota demanda, com a quasi aquell que diu, t'ajuda a controlar molt bé la caixa. Llavors saps molt bé què pots invertir, que no, que això jo crec és la màgia. Exacte, quan ets una empresa jove que comences, la caixa és el que mana. La caixa és el que mana, sí. La caixa canta, sí. I jo afegiria a un e-commerce perquè sigui funcional i acabi d'ajudar a la transacció, és optar en diferents punts de... És dir, necessitats logístiques, no és el mateix una persona, no tothom sempre està a casa, doncs punts de recollida, buscar uns partners logístics, no fa falta que treballem amb el mateix, sinó que jo crec que és interessant treballar amb més d'un i donar diferents opcions d'enviaments. Nosaltres treballem amb un i amb diferents opcions, però ens hem trobat algun client que ens diu, no diré el nom, no vull treballar amb aquest, no vull que me rebi un paquet amb aquest perquè estic mala experiència, etc. I clar, ara ens estem plantejant que fa algú altre, no? Clar, perquè també el que ens passa amb les marques joves, que hi ha una proposta darrere, tu destines molta energia a enviar una proposta de valor al teu darrere i llavors tu deixes com el teu bebè en mans d'un altre que arribi sanament i perfecte a casa de l'altre. I també el meu producte a nivell d'incidència no es trenca ni així, però s'ha de tractar bé una mica també, no? Sí, exacte. Pot arribar una caixa, però no sé si envieu en caixes o en caixes. Sí, nosaltres en caixes, sí. I, clar, jo he treballat ja en 4 diferents. Déu-n'hi-do. I quan és temporada de Black Friday és durillo, Ja. Perquè quan ets petit és molt dur, si tens una incidència. Molt bé, jo tinc més preguntes, però no sé si m'agradaria obrir el micro a si algú té alguna pregunta. Algú té alguna pregunta aquí, per la Tarrodona? Veig que sí. Doncs, si me poden acostar el micro algú per allà. Ara potser he atracat aquí massa ràpid, Xavi? No, doncs, faig una pregunta i després dono pas, A nivell de futur de l'e-commerce, com veieu, aquest any es parla molt dels agents virtuals, etc., que això n'hem parlat una mica, però com veieu una mica el futur de l'e-commerce? És que no podem parlar de 5 anys perquè és massa enllà,
dels pròxims 1-2 anys, com veieu? Hi ha alguna cosa que deieu, ostres, això va cap aquí, al tanto amb això, que això es reduirà o s'ampliarà? Bueno, ara ha aparegut el Shopping Live, no?, de TikTok. El Shopping Live de TikTok, que això està a la boca de tots, sobretot a les generacions més joves. A nivell de TikTok, per exemple, I si ets una marca jove, doncs val la pena valorar-ho i jo crec que ha de ser interessant, no? Perquè és el que dèiem, que a vegades el client et diu, bueno, envia'm la foto real. Ja. És el que fa la senyora. Les sessions aquelles dels anys 60 de Tupperware, no?, que es trobaven, o els que fan la màquina aquella de cuinar, que l'ensenyen en directe com funciona, doncs estan buscant com... Sobretot en públic jove, no? M'imagino. Sí, sí. Bueno, cada vegada, mons pares també s'estan acostumant ja, cada vegada més. Llavors entren els marketplace, no?, és que s'estan quedant tot. Aquest és un tema que no hem tocat, i sembla que la Vistra en té... A veure, clar, hem de pensar que la tendència està en veure què fan els més grans, no? I al final tenim Amazon, que està petant, no? Tant en rapidesa en enviament, tant en costos, com com mostrar el producte, els 3Ds de producte, per exemple, mobiliari, que el pots veure com queda a casa teva. Vull dir, tot això ho podeu agafar per idees per la pròpia web. Vull dir, al final, si nosaltres no... Abans ha sortit una mica una cosa que ha comentat el Quim, que deia, ai, és que nosaltres, clar, no podem competir contra aquests grans, no? Decathlon, tal... Realment, si sou conscients, i que jo crec que tu ets més que conscient de quins són els vostres punts forts i els saqueu a lluir, de veritat que es pot competir. Vull dir, un exemple, un hotel de platja contra Booking, i direu, què dius? Contra Booking ha de competir un hotel de platja o de muntanya? Doncs sí que pot competir perquè cara a Google és l'original. És el que pot donar un servei addicional perquè si reserves a la pàgina web et regalem no sé què. Llavors, totes aquestes diferenciacions que nosaltres podem donar, aquesta personalització de servei que podem donar a cada usuari que entra a la nostra pàgina web, no t'ho donarà un gran. Llavors, això també, no perdeu l'esperança, és possible. I per altra banda, el tema de marketplaces no ho hem comentat i és un tema molt interessant a tenir en compte perquè no sé si esteu venent vosaltres a marketplace. Clar, marketplace per entrar-hi s'ha d'anar en compte. No tothom pot entrar a vendre dins d'Amazon. Per què? Perquè per fer-vos una idea, unes dades així molt genèriques, heu de tenir un marge, si ho feu vosaltres mateixos, un marge mínim d'un 20%, mínim, que es menja quasi tot Amazon, entre un 15 i un 20% se'n va fora. Si ho gestiona un tercer, el marge mínim ha de ser un 30%. Clar, però amb això no em queda res a mi, jo també vull guanyar de tot això, com a propietari del negoci. Llavors, uns marges aconsellables per entrar en un marketplace hauria de ser un 50% per anar una mica tranquils. Sé que són doloroses aquestes dades, però de veritat, més val no entrar-hi perquè moltes empreses han entrat i han mort d'aquest èxit. Perquè Amazon, si veneu directament a Amazon, us pot rebentar el preu i no veneu res des de la vostra pàgina web. Si, en canvi, veneu vosaltres com a venedors dins d'Amazon, podeu definir el preu, és diferent, però el volum que vendreu no serà el mateix que si veneu directament a Amazon. No sé si ho coneixeu, però hi ha aquestes dues vessants que són seller i vendor dins d'Amazon, que aquí podríem fer una altra taula rodona només d'això. Sí, una altra taula rodona i també interessant, digues. De fet, simplement comentar-ho ara que ho deixo al Marketplace, justament a Quetzal no estem en cap Marketplace perquè amb els patinets elèctrics havíem estat a tots. Vam estar a Amazon, a AliExpress, al Corte Inglés, a la FNAC, a Depot Village, a Trade-in, hem vengut per tot arreu. No, hem estat per tot arreu. I és molt diferent. Què és l'experiència? És a dir, Amazon... És a dir... És complicat. És a dir, és que és el que dius tu. Realment els marges se te'l menja molt, tens un descontrol bastant important i creu els dits perquè no hi hagi devolucions i perquè passen coses i veiem qui les assumeix i perds totalment el poder de... Jo no vaig contra tots els marketplaces perquè va haver algun, per exemple, que sí que va funcionar, amb el Corte Inglés vam treballar, va funcionar bé. Vam treballar justament amb la plataforma WeBuy de la Caixa, de venda. Venia com xurros, aquell funcionava molt bé, el de WeBuy, sí. Vull dir, perquè és això, perquè l'embut aquell que parlàvem inicialment, el seu és immens.
Vull dir que per petita que sigui la ràtio, per fluixa que sigui la ràtio, allà venia. Potser abans la Anabel ha comentat un concepte que és el lifetime value, el valor durant el temps, al llarg del temps d'un client. Si teniu un valor alt, és a dir, que el client es pot quedar i comprar diverses vegades cada mes o cada X temps, Amazon pot ser una porta d'entrada per donar-se a conèixer. És a dir, un aparador, no? Un aparador. Tu et dones d'alta allà, pot ser que guanyis 0, com a mínim que us quedi a 0, però aquesta persona després us pot anar a buscar i mirar la vostra pàgina web i acabar comprant allà si li doneu una raó per fer-ho. Llavors jo crec que per aquí sí que podríem dir que es podria fer servir, testejar i provar a veure si pot funcionar. Molt bé. Ara sí que donarem pas a... Em sembla que era Antoni, que estava aixecant la mà. Bona tarda. Justament jo volia preguntar el tema d'Amazon. Com havíeu gestionat el tema, per una banda, el marketplace i per l'altra banda, el que fa Amazon, que si un producte funciona molt bé, és una meravella, doncs va ell, el replica, fa la seva marca blanca i el ven un 20 o un 30% més barat, per la qual t'esfonsa. Això com vosaltres no coneixeu casos d'aquest tipus, jo en conec, i realment són preocupants. Per altra banda, jo crec, m'ha donat la sensació que ha de ser difícil lluitar contra un monstre com Amazon, que té tot. Què en penseu? El meu missatge de Marketplace no era per si vendre, sinó que és... Mira, jo us explicaré, quan vaig començar a Flowery, no hi havia ningú que postés a Google Shopping que vengués plantes preservades. Ningú. Estava sola. Què va passar? Vaig començar... Jo sabia que hi havia una demanda, perquè ho havia buscat per SEMrush i el volum de búsqueda segons SEMrush era 15.000 vegades al mes a Espanya. I vaig dir, jolín, estic sola, anem-ho a fer bé. Vaig apostar per Google Shopping i van començar a entrar comandes, perfecte. Qui va néixer? Timo. I Timo venia a rams de qualitat dubtosa, a 3 euros. Els meus eren a 40. Bueno, van començar a baixar les ventes. També em va pujar el cost d'adquisició. Vull dir, llavors aquí va canviar l'estratègia. Vaig dir, bueno, Google Shopping, que era el que controlaves, vés a buscar altres canals. I aquí va aparèixer Meta, amb un altre tipus d'estratègia. I aquí és el que he fet incidència de col·laborar amb altres influencers, amb PRs, amb altres canals. De donar a conèixer la teva marca d'una altra manera, perquè tu veus que hi ha els grans que vindran amb un producte de fora, amb una qualitat entre cometes, i el que li interessa una mica aquest producte, però és dir, que no busca un valor i una proposta que tu estàs oferint, doncs t'anirà a captar això. I llavors aquest et fa pujar tots els costos d'adquisició a nivell de campanya. Llavors a Meta el que fèiem era anar a impactar a tràfic fred, a crear experiència, a donar la proposta i a mostrar el nostre valor, i aquí s'equilibrava una mica aquest cost d'adquisició. I per Google li fèiem el retargeting. Ja ens has conegut, ja has vist més o menys el que estem oferint, doncs ara fem retargeting i d'aquí vam aconseguir captar una mica, reduir una mica aquest cost d'adquisició. Us parlo que el cost d'adquisició de quan vaig començar era de 11 euros. Vull dir... Que és molt baix. Ara estem a 35, que és baix, perquè és un sector que no hi ha molts jugadors, vull dir, a nivell digital són poquets, però clar, estic competint contra Timo i Amazon, que també s'hi va ficar després. A Amazon, de fet, hi vaig estar un any amb 3 productes només, que eren els que més es demanaven, i guanyava 2 euros per cada venda. Sí que em va generar tràfic, però em vaig començar a enfadar molt amb Amazon, perquè la que es generava una incidència de «ai, ara ja no lo quiero», perquè això passa, i tu menges, i te torna el paquet, t'ho torna tot. Els 2 euros ja no són 2 euros. Li abones tot el que t'han pagat, tot. Vaig sortir d'allà per potes. Però m'anava molt bé perquè estava posicionada a top 1 a nivell de SEO a Amazon, perquè, continuo dient, era un sector bastant verge, i va ser una de les estratègies que abans has dit a prova i error, els de màrqueting també fem prova i error, i mira, aquí ho tens. Doncs això, jo m'enfocava a Marketplace cap aquí, perquè
El Marketplace fa moltes coses que sí, que és agrupar i categoritzar molts productes, però també crea com una experiència d'un consumidor, acostumar-nos a certes coses que els petits, com nosaltres, no podem oferir. És a dir, copiar un 3D d'Amazon, i mira que jo soc fan de Shopify, però dubto que hi hagi una app que es pugui integrar i em faci un 3D del meu producte. Vull dir que som un equip... Jo no puc pagar una tecnologia que em faci un 3D del meu producte de veure com queda a casa seva, ara mateix. Ojalà ho pugui fer més endavant, però ara mateix no ho puc fer. O no puc oferir envios gratuïts per l'endemà. No ho puc fer. Molt bé. Deixem, no sé si hi ha alguna altra pregunta, perquè ens queden pocs minuts. No hi ha ningú més? Sí? Aquí tenim una pregunta? Sí. Respecte a l'altra pregunta que ha fet el senyor, després, si vol, li acabo de contestar. Perquè eren dues, una l'ha respost l'Anabel. Si vols contestar ara, Sí, molt ràpidament. Respecte al tema que Amazon ens copiï els productes i els vengui pel seu compte, primer que tot, enhorabona si té un producte d'aquest estil, perquè significa que és molt bo. Vull dir, al final ha venut molt i Amazon ha dit que això és interessant. S'ha de tenir en compte que Amazon té molts peros, que no tothom ha d'entrar, i que s'ha de fer un estudi inicial, s'ha de mirar bé els números, s'ha de mirar molt bé la imatge que es té, perquè si no som forts amb la nostra pròpia imatge, Amazon fàcilment ens pot treure del mercat i fer-ho directament. Sempre i quan el producte sigui copiable, però si el producte és específic, amb una ideologia, amb un caràcter, i que ens comprin no pel producte com un bàsic, sinó perquè som l'empresa que som, Amazon pot ser un bon aliat. Molt bé, ara sí. Hola, sí. No, és fer un... He mirat les 4 webs i era saber per què no és rendible el català com a llengua de venda. Bona pregunta. Sí que és rentable. Jo, per part meva, tinc un deute que està en pre, no està publicada, però està traduïda en català. I és una cosa que jo personalment estic canviant. De fet, a LinkedIn comunico en català i a partir d'ara ho penso fer en català perquè és la meva llengua. I, de fet, aquí els CEOs, en Xevi i l'Eva, acaben de crear una comunitat de SEO en català per defensar això. I crec que és més rentable, molt més rentable. Vull dir, qui parla el català, a mi una web m'impacta en català i realment vull comprar allò, ja està, vull dir, ja em tenen convençuda, perquè al final dones el que dèiem abans, si ho fem per un belga amb, com es diu, en flamenc, per què no ho farem en català? Vull dir, aquí, no? Doncs sí. I demano disculpes aquí perquè és un deute que està en preproducció i espero treure'l aviat. En el nostre cas, la pàgina web, l'idioma principal és el català, les xarxes socials és el català i diguem que som gironins fins que estan fins als nassos que diguem que som d'aquí i que parlem el vostre idioma i d'això. Per tant, entenc que era... Doncs en el cas de Wimbia, si ho mirem des del punt de vista de Google, inclús la gent que parla català busca en castellà. D'acord? Llavors, al final, hem d'estar en els diferents idiomes. Estic totalment d'acord que el català pot ser un idioma perfecte per afegir en una web que es dediqui o que cerqui en exclusivitat inclús, o vol centrar-se molt en el territori de Catalunya o València, buscar aquests territoris que es parla el català. Però en el nostre cas és veritat que ens agradaria inclús tenir-la en anglès perquè nosaltres treballem internacionalment, però per recursos propis no ho hem pogut fer encara. Per tant, és molt bona idea i es tindrà en compte. Molt bé, doncs fins aquí. Gràcies a l'Anabel, en Quim i l'Envistra per aquesta taula rodona. Només recordar-vos un parell de coses, que és... No, una cosa, bàsicament, que és que a Girona Next, si voleu veure i voleu estar en una jornada com aquesta que hem fet ara, nosaltres cada dijous, Girona Next, l'últim dijous de cada mes, té una jornada que fem de diferents temàtiques. L'anterior la vam fer, a més, amb diferents localitzacions. L'anterior la vam fer al Platea, que vam fer
parlar de temes immobiliaris, de PropTech, que se'n diu, avui d'e-commerce, i la pròxima, que serà el 24 d'abril, just després de Sant Jordi, la farem de la indústria 4.0. Vull dir que si voleu estar assabentats i voleu ser socis de Girona Next, que som una associació, gironanext.com, i allà trobareu la informació. Res més, gràcies a l'organització i a tothom, i un fort aplaudiment per a ells, sisplau. Bé, moltíssimes gràcies. Gràcies per compartir tants aprenentatges. Bé, ja estem a la recta final d'aquesta jornada d'avui. Ha anat bé? Esteu contents? Heu acumulat molts apunts? Sí o no? Hi ha un rànquing i hi ha un parell de persones que estan molt ben ranquejades, així que si voleu els AirPods i moltes altres coses, recordeu de jugar al joc de tràfic i de passar-vos per tots els estants dels nostres patrocinadors, en especial a BSB, que ens ha... Els tinc per aquí? Us he vist? Ui, gràcies. Aplaudiment per ells, que han fet que aquesta jornada sigui possible. Molt top, molt top. I per últim, a donar pas aquí a en Xevi, que li han passat el marrón, que no sol ser aquella persona que puja a l'escenari a tancar o a donar unes paraules, però el convidem. A veure, no m'allargo, que al final tots tenim ganes d'aquest espectacular pica-pica que hi ha aquí fora, però sí que estem molt contents de com ha anat aquesta primera jornada de tràfic i només agrair als patrocinadors, que sense ells això és evident que no seria possible, a tot l'equip, perquè m'ha tocat sortir a parlar a mi, però som un equip entre organització i voluntaris de 14 persones, per tant, voldria que un fort aplaudiment per tots ells. Gràcies. I dues coses més. L'altra, moltes gràcies a tots vosaltres, perquè això porta molta feina i quan veus que la gent respon i bé és quan tot agafa una mica de sentit, això de les 3 Fs, donant joc als Family Friends and Fools, fiqueu-vos al sac que vulgueu de les 3 coses, però alguna cosa esteu, perquè si sou aquí s'ha d'agrair. I tot això és una mica l'excusa per agrair-li a la Jenny el seu suport avui i presentar tota la jornada. Un aplaudiment per ella. Una foto. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs ara sí, ha sigut un plaer. És un plaer. Jo soc de Maçanet de la Selva, jo sé que sortim a la premsa per moltes coses que no és el màrqueting digital, però tenim cabuda també. Em fa molta il·lusió poder estar aquí, poder compartir, poder aportar un granet de sorra a el que jo considero que és casa meva i que és casa, i estic molt agraïda. Espero que passeu una fantàstica tarda-nit aquí al còctel i fent una miqueta de networking i que demà passeu un dia extraordinari. Moltes gràcies i seguim.